En aquest videotutorial veurem com podem crear un esdeveniment en el Google Calendar i com podem assignar-li una ubicació del Google Maps. Anem a veure-ho. Primer de tot haurem d'accedir al Google Calendar i a continuació ens haurem d'adreçar a l'opció Crea, Esdeveniment, i d'aquesta manera se'ns obre un quadre de diàleg a través del qual podem definir tots els paràmetres de l'esdeveniment. Per exemple, li podem assignar un títol, com Prova final de Competic 2, i a continuació li introduirem el dia i l'hora. El dia serà el 15 de maig i l'hora de 10 a 2. Per tant, de 10 del matí a 2 de la tarda. A continuació ja podrem afegir la ubicació. Per fer-ho ens adrecem justament a l'opció Afegeix una ubicació i a la casella que se'ns obre introduirem el nom de la ubicació on tindrà lloc l'esdeveniment. En aquest cas, CFA Palau de Mar. Ja el tenim aquí, el seleccionem i a continuació ja podem fer clic a Desa. D'aquesta manera ja tenim l'esdeveniment creat i si l'obrim veiem que tenim la ubicació i en fer-hi clic al damunt se'ns obre una columna lateral que mostra el Google Maps i la ubicació del lloc on es produirà l'esdeveniment. A partir d'aquí podem ampliar la finestra del Google Maps i gestionar la ubicació amb les eines d'aquesta aplicació. En el cas que aquesta ubicació no tingui un punt d'interès creat, senzillament la podem ubicar a través de la seva adreça. Anem a veure-ho. Editem l'esdeveniment. I ara no posarem el nom del lloc, sinó la seva adreça. Veiem que ja ens apareix, el seleccionem, fem clic a Desa i novament si obrim l'esdeveniment i ens adrecem a la seva ubicació, se'ns obrirà a la columna de la dreta el Google Maps mostrant la ubicació de l'esdeveniment. I això és tot.